Hola, em dic Vinyet, soc joguinòloga de la botiga de Bacus Vilanova i avui jugarem al trio. L'objectiu del joc és aconseguir 3 trios amb el mateix número. Per exemple, això seria un trio i has d'aconseguir 3. Hi ha 3 maneres de guanyar, aconseguint 3 trios o aconseguint un trio de sets o aconseguint 2 trios enllaçats, però aquesta seria fent la versió picant, que és una versió una mica més complicada. Els 2 trios enllaçats serien així. Com veieu a les cartes, a sota, en aquest mateix trio de 8, tenen un 1. Doncs si jo aconsegueixo un trio d'1s, que també tenen un 8, guanyaria la partida. Ara que ja sabem l'objectiu del joc, anem a veure com aconseguim aquests trios. Es col·loquen les cartes al centre de la taula depenent del nombre de jugadors. En aquest cas farem una partida de 4 jugadors. Per això a la taula anirien 8 cartes. I a les mans de cada un dels jugadors hi hauran 7 cartes. Les cartes a les teves mans les has d'ordenar de gran a petit. El torn de jugador funciona com un memory. El jugador pot anar aixecant cartes tant de la taula com de la seva mà com de la mà dels altres jugadors. Tot i que els jugadors només podran ensenyar la carta més petita o la més gran que tinguin. Per tant, jo els he de dir, vull que m'ensenyis la carta més petita i t'han d'ensenyar la més petita o la gran. El torn finalitzarà quan aixequis 2 cartes de números diferents. En aquell moment acabes el teu torn. O també pot acabar si aconsegueixes un trio. Exemple, és el meu torn, jo aixeco aquesta carta, no tinc cap altre 4 a la meva mà, per tant me la jugo i li puc demanar a un altre jugador la seva carta més petita, perquè és un 4. O aixeco de la taula. Com han sortit 2 diferents, s'acaba el meu torn, es torna a amagar totes les cartes i li toca al següent jugador. Un exemple de torn seria, jo aixeco aquesta, veig que és un 6 i jo tinc 2 6-os. Quin és el problema? Que jo només puc aixecar la carta més petita o la més gran. Per tant, m'hauria d'arriscar i demanar-li a un altre jugador o aixecar una altra carta. En aquest cas s'acabaria el meu torn. Ara ja sé que puc fer un trio de 6-os, però no puc fer fins que algú em demani o agafi aquesta carta. Ara, en el meu torn, ja tindria disponible els 6-os, per tant, sé que aixecant aquesta i baixant els meus 2 6-os, per què? Perquè un cop, si jo he demanat a algun jugador que m'ensenyi la carta més petita, o jo mateixa, després puc tornar a demanar al mateix jugador o a mi mateixa que m'ensenyi una altra vegada la carta més petita. Per tant, podria baixar-me-la. Per tant, ja tindria un altre trio i el meu torn s'acabaria. El joc acaba en el moment en què algú aconsegueix 3 trios o un trio de sets o 2 trios enllaçats en el cas del joc picant. Vull recomanar Trio perquè és un joc ideal per aquest estiu, perquè és un joc fàcil, ràpid, divertit, molt entretingut i a part té una mida ideal per ficar-la a la motxilla o a la maleta per aquestes vacances. A més, és un joc bastant nou, de Devir, és a partir de 7 anys i és de 3 a 6 jugadors.